Pablo Ortiz, soc activista. Des de que tenia 12 anys m'agrada la gestió de projectes, la comunicació i també bastant la ciència, no? Sobretot quan respon a un propòsit, ajudar les persones i el medi ambient. Vale, soy Alexandra y trabajo en atención al cliente. Nosaltres definim asexualitat com a no sentir atracció sexual. Aquí cal començar a fer molts matisos. No vol dir no tenir libido, no vol dir no sentir altres tipus d'atracció, no vol dir no tenir necessitat d'estar en una relació amb una altra persona, una relació afectiva, amorosa, de qualsevol tipus que se'ns vulgui ocórrer. Tampoc no vol dir que les persones asexuals no puguin participar en activitats sexuals. Per començar, activitats sexuals podria ser amb tu mateix, de qualsevol manera, fins i tot amb altres persones. Expressant la teva sexualitat d'una manera o d'una altra per unes motivacions diferents de l'atracció sexual. I aquí encara faltaria afegir com un petit incís, que és tot l'espectre sexual. És a dir, hi ha gent que no sent atracció sexual mai, però hi ha gent que la pot sentir en casos molt concrets, situacions molt específiques o en persones molt concretes, i aquesta gent s'acostuma a trobar còmode dins l'espectre sexual perquè les necessitats que tenen, no? Quan no estan en aquestes situacions tan específiques i tan concretes que potser triguen molts anys a descobrir, bé, doncs, viuen exactament com una persona, com ho fa una persona sexual que mai sent atracció sexual. Normalmente la definición de diccionario estándar es que no sentimos atracción sexual. A mí me gusta mucho la definición de nuestro deseo sexual no va dirigido hacia nadie, básicamente, no, ni de primeras ni de segundas en ningún momento he sentido ganas de tener sexo con nadie. Jo crec que les evidències, diguem-ne, les vas recollint, doncs, segurament des de la pubertat, coses que t'adones que no reacciones com tota la resta reacciona, com s'espera que reaccionis, moltes vegades fins i tot com amb desconnexions amb l'altra gent, amb petites manques de confiança, de per què no t'estàs comportant com t'hauries de comportar, com totes les persones. Totes les persones no sexuals, clar, però en aquell moment ni jo ho sabia, ni la gent que hi havia a classe amb mi ho sabia, no ho sabia ningú, vaja, era un concepte totalment desconegut. I comença a fer-te preguntes. Potser sóc gay, potser sóc bi, potser sóc pan, potser és un tema de gènere i per això tinc una mica de cacau, potser... Comença a fer-te preguntes. Alhora, a mi personalment també és un tema, jo crec que a moltes persones asexuals els hi passa, que tampoc no et preocupa massa. Hi ha la possibilitat. Llavors és quan busques la comunitat de sexuals, hi ha un test fins i tot de, no sé, recordo ara si eren 10 preguntes o així, de... Soc asexual? També una mica per intentar discriminar, no? Gent que pot creure que és asexual però que realment està responent a una conducta, a una cosa presa o alguna cosa així, no? Que no sigui realment una orientació sexual. I bé, després compartint experiències amb gent de la comunitat, veient més històries. Ya existen asociaciones y entornos varios para lo que es la comunidad sexual, para encontrarnos, para hablar las cosas, para dispersar dudas, etc. Pero nos dimos cuenta de que en Cataluña tendría mucho sentido tener una asociación propiamente de aquí, perquè els nostres recursos són molt distints a la d'altres països. El poder vetllar sobretot per totes les persones asexuals, que es sentin acollides, que tinguin un lloc de referència on anar, on expressar-se lliurement i poder-se entendre i conèixer millor. I alhora poder passar tot aquest missatge a l'exterior, tant a nivell de societat, llavors que quan una persona sexual estigui en societat, quan intenti relacionar-se amb parella, família, amics, al lloc de treball, no tingui cap problema, perquè la gent ja haurà rebut què és la sexualitat i ho haurà entès bé i ho haurà comprès i afegit, no? Fins i tot amb un cert apreci, diguem-ne, per la diversitat, que seria, jo crec, l'ideal. I, d'altra banda, també cap a institucions, cap a professionals, quan hi ha un tracte cap a les persones sexuals que no és correcte o quan hi ha unes necessitats específiques a les quals s'ha de respondre, doncs tenir també aquest discurs, no? Institucionalitzat des d'una associació constituïda legalment. I, bé, necessitarem gent. Necessitarem gent perquè volem fer coses, volem fer alguna coseta més que preparar alguns documents, que és pel qual arribem les persones que hi som ara. Volem, doncs, poder estar als carrers, no? Al costat de la gent, estar
a les marxes LGTBI, com ja hi som, no? Però ser més, que se'ns vegi més, col·laborar ja amb tot l'associacionisme, tot el col·lectiu que hi ha, i per això requereix més gent. Llavors, si algú s'interessa, si ens vol escriure un mail, contactar-nos, doncs encantats de rebre més gent.